we're gonna be legends, gonna get their attention. What we're doing here ain't just scary, it's about to be legendary. Yeah, we're gonna be legends, gonna teach them all a lesson. Got this feeling in our souls we carry, it's about to be legendary. Eventually they're gonna know who's right. To make a stand you got to win the fight. Can't stand the heat and just the afterlife, or you might never make it out alive. You gotta live without a compromise. Let everybody hear your battle cry. Hombre, set de màgia! Bueno, Google Studios, Què tal, què feu per aquí? Doncs mira, aquí, posant-nos una miqueta en forma per lo dels premis, que ja s'acosta. Ah, és veritat, ho he vist per xarxes, allò... Com va això que us heu muntat dels audiovisuals? Bueno, millor que la màgia, Hombre, no, dic, ara estem molt focus amb el tema dels premis, però quan acabem, a tope amb la màgia. Ah, que voleu seguir? Bueno, de fet, en els premis també tindrem alguna màgia, no? Sí, una mica. La gràcia és fer alguna màgia en els premis, també. Ah, molt bé. Sí. Bueno, jo com a amiga us recomano que us dediqueu 100% a això dels vídeos, que els he vist i se'ls dona superbé. I si algun dia necessiteu alguna cosa de màgia, doncs em podeu trucar. Tranquil·la, ja ens ho farem. Alguna cosa farem. Bueno, plantegeu-vos-ho i us desitjo tota la sort del món avui amb els premis, vale? Que vagi bé! L'ha dit avui. Ha dit avui. És 21. Hauríem de trucar al conservatori. Truca. Ei, bones. Mira, que som el Jart i l'Arnau. I mira, és que se'ns ha complicat, és que no arribem. Dic, mira, estàvem conduint per la C55, hi ha hagut un accident, un camió que portava petitos ha volcat i els estan recollint un per un. I és que no arribem. I a part anem bruts i suats i no tindreu pas dutxes. Banyera. Arnau, tenen banyera. Bueno, sí, ens serveix. Doncs ens ho aneu preparant? Vale, doncs ara venim. Va, som-hi!